És bo sentir-se lligat a una tribu. Les nostres arrels són comunes, mil·lenàries. Van dels Pirineus fins a les illes del Mediterrani. Potser, contra el que diu el clàssic, l'art és curt i la vida, si no llarga, relativament llarga. Algú va inventar l'art per suplir les deficiències de la veritat. Dirigit per Lluís Danés. Segona edició, Premis al Temps de les Arts.